el tema Marvel, que per cert, molt malament, per no dir-ho d'alguna altra manera, molt malament Marvel, o Disney, no sé si és culpa de Disney, de Marvel Studios, no sé de qui és culpa, però és impossible seguir bé la D23 per internet i enterar-te del que està passant. No sé exactament quins són els motius, no sé si és un tema de drets, si és una estratègia que tenen ells de màrqueting de generar molta expectació fent que només els assistents vegin certes coses. El cas és que durant la D23, per part de Marvel, es van ensenyar com 5 o 6 trailers de diferents pel·lícules i sèries que han d'arribar, i al Twitter, a l'Instagram, a les seves xarxes socials, a YouTube, etc., en van publicar 2 només, crec que eren 2 només, o un. El de Secret Invasion i l'altre em sembla que són logos, és que no van publicar res més. I es va ensenyar tràiler de Wakanda Forever, es va ensenyar tràiler de The Marvels, es va ensenyar tràiler, crec també, d'una mica, o imatges de Loki, la segona temporada. No hem vist res, tota la gent que no va poder assistir a l'esdeveniment, i jo no sé si és, no sé per què, l'altre dia ho comentàvem, i ho comentàvem en el Telegram, tenim un Telegram per cert de Marvel, en català, un Telegram que em sembla que és, ara potser la lio, t.me del MCU, crec que és així, ho he posat en el chat, sí, és així, que podeu entrar i allà comentem coses, no? Però no sé si va ser en el Telegram o què, que el comentàvem, i clar, i alguns deien, bueno, això és perquè és com un regal o prioritzen la gent que hi va a l'esdeveniment, no és com dir, si vens a l'esdeveniment tindràs alguna exclusiu, no? Però és que jo diria que és molt difícil assistir a un esdeveniment d'aquest tipus, que hi van premsa i gent molt privilegiada que ha de pagar molta pasta o que realment pot anar-hi, però que la gent normal, com puc ser jo, que a més visc a l'altra punta del món, és impossible que hi anem. Jo crec que hauria d'haver-hi un directe, igual que estan fent amb altres esdeveniments, com pot ser els Òscar, o pot ser, no sé, tot el tema de videojocs, no? Que sempre fan tot de conferències i sempre ho fan per internet també. Jo crec que D23 de Disney també hauria de tenir el seu directe, i de fet, quan volen ho posen, perquè hi va haver-hi un directe que sí que el van fer perquè celebraven els 60 anys d'Amazing Spider-Man i van fer directe per internet a Twitch. Tècnicament ho poden fer, preparats estan, i si ho volen ho fan. El tema és que no volen, i el que jo pregunto és per què no volen? Per què no volen ensenyar els trailers? Perquè tenen el seu timing, perquè no són trailers prou acabats, potser, i si els tornes a veure després per internet potser els hi trobes fallos. No sé, no em queda clar el perquè d'aquest secretisme de fer 4 pinzellades a les xarxes de dir, sí, mira, s'han dit noves coses d'això, d'això i d'això, i passant el mateix quan es presenten a videojocs o altres conferències que hem vist que no és de Disney. També és veritat que fa ja unes setmanes es va fer la Comic Con i tampoc es va fer en directe la Comic Con, i va passar exactament el mateix. Allà es van presentar també tot el timeline de l'UCM, que per cert nosaltres des del Parlem de l'MCU, que tenim actiu un sorteig, per cert, si us interessa, podeu entrar al sorteig, podeu participar votant, perquè estem fent un sorteig de 2 entrades per veure Wakanda Forever al novembre, vale? Cada 5 dies, més o menys, cada 5 dies, tenim ara mateix el concurs de campions, que és això, vale? On participen totes les pel·lícules del UCM fins ara, i ara mateix estem amb la partida 1, que s'estan enfrontant Iron Man, Increïble Hulk, Thor i Capitán Amèrica First Avenger. Està guanyant Iron Man, no m'estranya gaire, la veritat, amb 29 vots, i segon Capitán Amèrica. De moment, queden encara 2 dies perquè acabi la votació, passarien a la següent ronda Iron Man i Capitán Amèrica. Estic bastant d'acord amb aquestes votacions. Iron Man potser de les 4 és la més potent, Capitán Amèrica està molt bé, Increïble Hulk em va agradar bastant, tot i que és una miqueta fluixa, i Thor és bastant horrible. La primera de Thor no l'ha votat ningú, De 29 vots no l'ha votat ningú. Bastant horrible de Thor. Estem fent això cada 5
dies, 5-4 dies més o menys, anirem fent partides diferents amb les diferents pel·lícules, aniran passant de ronda fins a arribar a la final i a veure quina és la pel·lícula que més fans els agrada. Si participeu, només per participar d'aquest concurs, a més, participareu per aconseguir 2 entrades al Cinesa o a l'Ocine de per aquí, de zona Catalunya, Però bueno, el cas és que jo vaig estar seguint una mica com vaig poder tot el tema del D23 i les úniques coses que es van publicar a les xarxes socials van ser, per una banda, això, una nova sèrie que es diu Werewolf by Night, no tinc ni idea de qui és, representa que és un personatge de Marvel, és un especial, així que suposo que serà serà una sèrie de pocs episodis o simplement una espècie de pel·lícula, no ho sé exactament. 7 d'octubre, algo molt estrany pel tràiler, a més, perquè el tràiler és molt raro. El tràiler és com si et posessin una pel·lícula dels anys 80, està tot, a més, en blanc i negre, el tipus de filmació és molt... l'exageració també dels personatges, tots els planos, tot és molt anys 80. Fixeu-vos el robot aquest, que es nota molt que és un ninot. És tot molt anys 80. A més, acaba amb el típic pla de terror dels anys 80, cremant-se i tal. No tinc ni idea de què significa això, què és, sembla que és un home llop, no tinc ni idea d'aquest personatge, com que no ha sortit mai a l'MCU i jo, als còmics, no en tinc ni idea, doncs no sé res. Total, aquesta sèrie del Werewolf, ni idea de res, vale? Però després van anunciar i van posar el tràiler de Secret Invasion, amb el protagonista Samuel L. Jackson fent de Nick Fury. Soc l'última persona que està entre ells i el que realment volen. No sabem encara res d'aquesta aventura. Anem a aturar un moment, això. Simplement sabem que Nick Fury torna, com bé es veu en el tràiler, amb la nau espacial. L'última vegada que el vam veure marxava amb una nau espacial, tenia assumptes molt importants entre mans, amb els Skrull. I ara torna amb una barba prominent, va a un bar on es troba... A qui es trobava? A la Mònica Rambeau, era? O a la... no, a la Maria Hill, a la Cobie Smulders, i li deia que què passava, que li ha estat enviant missatges i no li ha estat dient res, i ell diu que no era res important fins a dia d'avui, que ara això sí que és important i que per això està aquí, no? Aquí això és impressionant perquè veureu... Sembla molt d'espies, m'agrada el tràiler perquè no hi ha superpoders, aparentment. Aquí estan fent com quionitzant. Fixeu-vos en això és el que volia comentar. Està aquest en el bar, amenaça algú que no sabem qui és, i fixeu-vos amb tota la gent al voltant com es transformen en la mateixa persona. És brutal, això, Aquí estan com criant persones, no sé ben bé què són, aliens. Però m'encanta aquesta escena en la que, fixa't com tots es transformen amb el mateix. Bueno, la història, CGI, òbviament, la història en teoria és que hi ha una força invasora que s'ha estat infiltrant en la humanitat durant molt de temps. O sigui, durant molt de temps hi ha hagut uns aliens que han vingut al planeta Terra i sense que ens donem compte han estat suplantant a la gent normal del carrer. I que ha arribat un moment que volen iniciar com una invasió a gran escala per quedar-se amb la Terra. Aquí tenim la Emilia Clarke, per cert, Madre de Dragones, de Joc de Trons, amb el cabell negre. Quasi no la vaig reconèixer la primera vegada que la vaig veure. Vaig dir, realment és ella? En teoria els Skrull són els que han estat acompanyant a Nick Fury a les seves aventures espacials, per tant jo crec que els Skrull són bons. A la pel·lícula de Capitana Marvel eren bons, eren un poble oprimit per un altre poble que eren els Kree, que eren els dolents.
Llavors, clar, realment, de fet aquest és posa que és Talos, aquest. Fixa't que el Talos, que és el que està parlant, és aquest, que tot i que es veu amb cara humana, és un Skrull, li diu al Fury que vagi en compte, no? Jo entenc que els Skrulls són els bons. Podria haver una facció dolenta dels Skrulls que anés en contra dels Skrulls que s'han fet amics de la Terra. Bueno, diu que... Aquí diu la frase, el Nick Fury. Això és el principi, diu aquesta és la meva guerra sol. I sóc l'única persona que està entre ells i el que realment volen. Aquí surt un altre Skrull cridant. I poca cosa més hi ha. Realment han fet un tràiler molt terrenal. Hi ha 3 o 4 focs artificials, però veig que és molt policíaca, una sèrie que jo crec que és molt de normal, molt de pocs superherois o superpoders. És HBO, a Disney Plus, això és Disney Plus. Tot el que sigui Marvel, ara mateix ja és Disney Plus, Disney o Disney Plus, i no sé, a mi m'agrada molt, el tràiler m'ha agradat molt, la veritat, perquè tornen una mica als orígens de Marvel, no? Que és tot el tema que sigui més real, no? Més realista. A mi tot el tema de l'espai, etc, tot els superpoders aquests de gent que ve de fora, que tots són aliens, que hi ha, no sé, diferents races, o que hi ha déus, com pot ser Thor, etc, no m'acaba de molar gaire. M'agrada molt més que siguin coses que passin a la Terra i que siguin molt més humanes. Van posar el nou logotip, perquè és nou, d'Armor Wars, que abans tenia un... Per mi és millor aquest, la veritat. L'anterior logotip era, bueno, una miqueta així, que era aquest, que està bé perquè conserva el tema de ferro, vale? Perquè en teoria el protagonista principal serà el Don Chandler, que és màquina de guerra, però aquí l'han estilitzat més. L'han fet com més iron, més ferro. A mi m'agrada més aquest logotip, la veritat. Trobo que està... I a més és més indicat, perquè et recorda molt a Iron Man, també, no? Amb el tema de la rodona aquesta i tal. Es va confirmar el repartiment dels Thunderbolts, que és aquest equip de supervillanos, de superdolents, que lluitaran a favor del govern igualment. És una mica com el Suicide Squad de Marvel. També m'agrada bastant el repartiment d'aquesta pel·lícula, que tanca la fase 5, crec que serà la que tanca la fase 5, perquè a més, hòstia, he posat que ho tradueixi, perquè a més tots són persones normals. Aquí no tenim grans superpoders. Sí que tenim el Bucky i el Red Guardian, que es van prendre, bueno, i el US Agent. Aquests tres, en teoria, s'han pres el suero del supersoldat, que és el suero que va fer supersoldat el Steve Rogers, però igualment no els hi ha afectat igual. O sigui, no són igual de potents ni forts ni que l'Steve Rogers. L'Steve Rogers està en un altre nivell. Llavors, està bé perquè tenen alguns poders, però no gaires, no? Són una mica lights. Tenen molta força i resistència, però poca cosa més. I els altres, tant el Ghost com el Taskmaster com la nova Black Widow, són tres persones normals i corrents que simplement s'aprofiten dels seus trajes, i ja està. Crec que pot ser interessant. Aquí tenim la Valentina, que és una mica la que ha reunit tot el grup. Tot i que diuen que la Yelena, la Florence Pugh, que és una gran actriu, jo sóc molt admirador de la Florence, és la capitana d'aquest nou grup d'herois, Primera vegada, per cert, una cosa a destacar, primera vegada que en un grup heterogeni de superherois hi haurà més dones, 4, que homes, 3, tot i que hi hagin 2 dones que portin tot el traje i no es vegi que són dones. 4 dones, 3 homes. És la primera vegada que en un grup, diguéssim que hi ha homes com dones, hi ha més dones que homes. Fins ara sempre les dones eren o una menys o potser només hi havia una dona, val? Perquè a Avengers hi havia una dona, per exemple. Després sí que és veritat que a Guardianes de la Galàxia i altres grupets hi ha hagut un parell o 3, no? Però aquesta serà la primera vegada
que en un grup mixte hi hagin més dones que homes, que després tindrem, òbviament, abans que aquesta pel·lícula, tindrem The Marvels, que són 3 noies, no hi ha homes en allà, val? I sí que serà la primera vegada que hi hagi un grup de superheroïnes només. Van anunciar moltes altres coses, però nosaltres aquí no ho vam posar perquè hi havia informació, però no hi havia res més. Realment no van... Sí que alguna gent va fer fotos des de fora, des de baix, no? Pues, per exemple, Captain Marvel New Order han canviat el logotip i va haver gent que va fer fotos des de baix. Però realment, repassant la informació que van dir en el directe aquest, a la conferència, realment no hi havia gaire cosa més. Al final, és una mica anar allà a dir mira, estem fent la pel·lícula, ens ho hem passat molt bé gravant, i ja està, saps? No solen donar gaire informació més. Llavors, tampoc crec que valia gaire la pena fer cap publicació. Daredevil, per exemple, a Born Again, també van estar els protagonistes a l'escenari, però tampoc van dir res. Realment, a nivell d'informatiu no hi havia gaire cosa, no van dir gaire cosa més. Loki, temporada 2, si ens haguessin posat els trailers hagués sigut interessant, i llavors sí que haguéssim pogut publicar una cosa més, però... Van ballar? Van sortir a l'escenari ballant? Però ja us dic, poqueta cosa realment, poqueta cosa.